Claqueta, acció! Benvingudes i benvinguts a una ciutat de pel·lícula. Viure a Lió és viure amb un contacte directe amb l'aigua. «29 ponts com este creuen pels seus dos rius més importants, el Roine i el Saona. És coneguda pels més de 100 murals que representen la vida i la història dels francesos, com els germans Lumière i l'autor del Petit Príncep, Antoine Saint-Exupéry. Lió va ser la capital de tota la Gàl·lia durant 300 anys i per això visitarem el seu amfiteatre romà. I tal volta també els farem dentetes provant el seu dolç més famós. La praluline. Avui, a Valencians al món, Lió!